Jo vaig decidir obrir este negoci pues, perquè m'agradava la professió i la veritat que es comenci per baix i al final me quedé jo la peluqueria. Jo entré així i no era meua, era els meus jefes i al final me quedé jo en la peluqueria i la traspassaren, se jubilaren i així estic. El comerç local pues, és un comerç més de proximitat. El que més m'agrada d'Alboraya, pues, m'agrada el poble. No m'agrada ningun altre poble només que este. He nascut així, visc així, tinc així els amics, treballo així, o sigui que no és del poble per res. Sí, però bueno, el futur en esta situació, no sé, crec que és un poc incert, no? Ni jo ni ningú ho pot saber, però esperem, siguem positius i esperem que isca tot el millor possible i que el futur per les generacions de després que no quede molt mal.